El rol del treballador social a les emergències és bàsicament un rol d'acompanyament. El que fem és acompanyar les persones per tal d'entendre i atendre les seves necessitats en un entorn que és insegur, que és canviant i és desconegut. El que fem és avançar-nos a les possibles necessitats per tal de disminuir i evitar la seva vulnerabilitat en un entorn insegur. Crec que és l'acompanyament als recursos de proximitat, facilitar el contacte i la derivació d'aquella necessitat als seus recursos i serveis més pròxims. Un dels papers que hem desenvolupat les treballadores i treballadors socials en aquesta emergència ha estat la detecció i priorització de necessitats, mitjançant la trucada atenta que no cerca complir objectius quantitatius, sinó generar beneficis en l'interlocutor, utilitzant habilitats com l'escolta activa i la contenció. Un dels nostres papers en aquesta situació d'emergència sanitària ha estat la de contenció i escolta activa de les persones que trucaven. Això ho fèiem a través d'entrevistes telefòniques on detectàvem les seves necessitats. El paper de les treballadores socials en emergències és indispensable perquè sabem acompanyar les persones en una situació de gran impacte i sabem molt bé com activar i com organitzar els recursos socials necessaris.